Cada organisme viu té una etapa de creixement, desenvolupament, després estancament i finalment de retrocés. El mateix passa amb tu. Has crescut durant la infantesa i adolescència i després has parat. Per què tens la mida que tens? Per què no has crescut més? Una resposta és l'hormona del creixement produïda pel teu cos. La somatotropina, o hormona del creixement, és produïda per la glàndula pituitària i és la responsable de la reproducció i regeneració de les teves cèl·lules, el que coneixem com a creixement. També té un paper essencial en el benestar mental i emocional, en l'aprenentatge i l'estimulació de la memòria. El seu alliberament de la pituitària s'estimula quan realitzes exercici físic o estàs estressat. No obstant això, el nivell més alt ho aconsegueixen quan estàs dormit, així que realment creixes mentre dorms. Per tant, si alguna vegada has tingut problemes de son de petit, això ha determinat un dèficit en el teu creixement. Els nivells més alts de somatotropina s'aconsegueixen als nens, sobretot en els nois. Durant la pubertat, les hormones sexuals estimulen l'hormona de creixement que provoca el salt d'altura que has experimentat en la teva pubertat. No obstant això, aquest es produeix i es manté actiu al llarg de tota la vida, amb un lleu descens a l'avançant edat. Llavors, com expliquem el fet que en cert punt deixem de créixer? Un cop superada l'adolescència, les hormones sexuals que han estimulat constantment arriben a un nivell que li tanca l'hormona del creixement l'accés a les zones òssies on actuava, i això frena bruscament el creixement, atès que ja has arribat a la talla d'adult. Per tant, la teva alçada està determinada tant per la informació genètica heretada com per aquest joc hormonal, pensat especialment per al final de la pubertat.